Uno, dos, tres, cuatro y cinco. Cinco, pardal, estás perfecte, molt bé. I el pardal més pagat. Ja ho sabia jo. Saps què et dic? Que vas a anar a mesurar-li el que vulga el meu amic. I si no, et menjarà. D'acord, va dir l'erugueta que es va clavar així damunt del pardal i el va portar fins on estava l'amic del pardal, que sabeu què era? Doncs una pardala.